En els propers dies, els estudiants de batxillerat s'enfrontaran a les PAU, les proves d'accés a la universitat. És per això que Martorell ha obert la biblioteca perquè puguin estudiar i preparar-les en un entorn amigable i tranquil. Sí, és del dia 1, que comencem avui, fins al dia 9 de juliol, tots els dies, de 10 del matí a 2 del migdia i després per la tarda de 4 a 11 de la nit. Amb totes les mesures de seguretat. Aquest any el que ha canviat bàsicament són les mesures de seguretat d'higiene, mínim 1,5 metres de distància entre persones, utilitzar el gel desinfectant quan entres a les instal·lacions i també, sobretot, tenir molta cura en el tema d'utilitzar els ordinadors, després d'utilitzar-los, desinfectar-los també, que hi ha un lletrero que ho posa. Obert a tothom que vulgui estudiar. Doncs tothom, estudiants que vulguin tinc que estudiar o vulguin estar en un lloc més fresc, més tranquil i vulguin aprofitar el temps. I amb una resposta positiva per part dels estudiants. Normalment, de mitjana, hi ha entre 40-50 persones que venen diàriament. En aquesta represa, clar, hi ha molta... Diguem-ne, no podem saber ben bé perquè, clar, la resposta de la gent després del Covid encara no la sabem. Encara i així, la biblioteca continuarà amb el seu horari habitual de la nova represa.